Però Arc de Triomf ja no és cèntric. Per mi sí, jo acabaria ja. Vale, ara amb aquest mapa hem de dir al centre de Barcelona, si arriba fins aquí, fins allà. O sigui, tots estem d'acord en que el centre és plaça Catalunya. Sí. Al centre no arriba ni flipant a paral·lel. No, que va. No! Arc de Triomf ja apurant. Però Arc de Triomf ja no és cèntric. Per mi sí, jo acabaria ja. Tota Ciutat Vella, en plan, a Rambla, rotllo gòtic, Ala. Born, i limita amb el paral·lel. Born paral·lel jo ja no ho Per fotria, aquí pujaria com per Sant Antoni i tal, agafaria part de l'Eixample, Hospital Clínic, fins a arribar més o menys cap a la Diagonal. L'Hospital Clínic per mi és supercentre, joder. Jo me'l petaria. Jo me'l Sí. pego. Sí, jo baixaria una mica per les Rambles, però no arribaria a Colón ni mucho menos. Que va. Per aquí, màxim. I Arc de Triomf no el pillaria, o sigui, jo faria una coseta més aviat així. Joder, però Arc de Triomf és supercèntric, o sigui, tens aquest carrer i ja estàs a plaça Catalunya. No, Arc de Triomf sí que el pillaria. Ai, em dóna vibes de lluny a mi. En aquesta zona ho petaria el paral·lel. Més enllà del paral·lel ja no. No, més enllà del paral·lel, no. vale, jo vale. no. Jo agafaria aquest vermell i ho allargaria una mica fins a l'Arc de Triomf. Sí. Potser una mica de Tetuán. Arc de Triomf seria el límit. Vosaltres què en penseu? Esteu d'acord? On dibuixaríeu el centre de Barcelona?